Hola Patriota, què tal? Com anem? Bon dia. Avui tenim una mala notícia, una molt mala notícia, una molt mala notícia. Avui ho sento, però penso... Jo crec que anem fent... El govern català tanca el lleure nocturn en espais tancats arran de l'explosió de casos. Com s'explica això, ja? En directe a VilaWeb. Tema en actualització, perquè clar, això acaba de sortir. Repunten els casos de Covid entre la població juvenil després de setmanes de recuperació de la pandèmia del coronavirus gràcies al bon ritme de vaccinació. L'arribada de la calor fa que vorexen la... Vinga, tornem-ho a tancar tot. El govern torna a tancar l'oci nocturn. El portaveu del govern, Patricia Plaja, no hi ha una T entremig, és Plaja, ha informat que el govern ha ordenat el tancament de nou de l'oci nocturn en espais tancats. Així mateix, ha assegurat que s'imposaran noves restriccions en aquells esdeveniments a l'aire lliure amb grans concentracions de persones en referència a festivals de música. A festivals de música. Entenc, eh? Així mateix ha detallat que Salut està enllestint un nou decret amb restriccions relacionades amb l'oci, de manera que aquells actes amb un alt nombre de participants, més de 500, requeriran els assistents d'una prova d'antígens una PCR negativa realitzada com a màxim 12 hores abans o el certificat de vaccinació completa. A més, s'estableix les 3 de la matinada com a hora de tancament. La situació epidemiològica és molt complicada i el creixement exponencial ha fet sostenible les mesures actuals. Ha fet insostenible les mesures actuals, ha dit Plaja, que ha afirmat que l'executiu és partidari de tornar a fer obligatori l'ús de mascaretes en espais exteriors, però no en té les competències perquè regula a través d'un decret espanyol. Mira, ara cal mirar més. O sigui, has estrangulat fins la mort a la majoria de comerços i ja no diguem la gent de l'oci i de l'oci nocturn. Aquesta mateixa setmana has fet festivals, entre ells el Canet Rock. Felicitats a la Gemma Recoder, és una fenòmena, és una monstrua que diu aquell, però de les bones, eh? Es va fer tot bé, es va fer amb proves abans, unes cues a Canet que hi havia per tothom fent antígens, no us imagineu, se van haver entrar-hi 22.000 persones al Canet Rock. I em sembla que només es van quedar fora 170 persones per positiu, doncs 22.000 persones, 22.000 proves de PCR, tot fet sota els paràmetres que s'ha inventat el Procicat, perquè el Procicat va improvisant segons la setmana. I després de tenir tota aquesta gent, de tenir-nos a tots totalment asfixiats, ara tornes a fer-te enrere. Mira, la vacuna de la grip tradicional només se la posen als avis i alguns avis, no tots els avis. De vacuna tradicional no n'hi ha de cura, o sigui, no n'hi ha de cura. Bueno, et poses una vacuna que et serveix per un any i la teva pròpia autoimmunització, d'això ja n'hem parlat en aquest canal, sí que és veritat que s'ha rebaixat bastant la percepció social que hi ha, no? Abans era, oh, el que estàs dient, que han mort moltes persones. Escolta, el coronavirus, igual que la grip tradicional, és una infecció respiratòria comú. Pregunteu-li a un metge què és el coronavirus, una infecció respiratòria comú. Llavors, que una infecció respiratòria com la grip tradicional et pot portar a la mort, sí. Si t'agafa deprimit i desemparat, et mores, no pots respirar, oi, puja la febre, t'agobies i entra el coronavirus i sobretot l'ingredient més important, que és la por. La por. Doncs et mores, sí, com t'has mort tota la vida amb una grip tradicional que deriva a bronquitis o a pneumonia o el que sigui. Eh? Infecció respiratòria comú. Llavors, si estàs malalt, queda't a casa. Però realment has d'apunyalar de mort ja a tots els negocis. És que això és un puto desastre, tio.
O sigui, aquí només s'estan fent rics, les riques les farmacèutiques, venent mascaretes, vinga, torna obligatori. Ara, per què, si decretes una cosa, ara la tornes a canviar? Que hi ha, tota la vida hi han hagut passes de grip i passes de grip intestinal. Us en recordeu d'aquelles... Ara fa temps que no, això no passa, però sobretot passava a les escoles, no? Que agafaves una grip intestinal d'aquelles que tothom es cagava viu, no? Què passa? Que la pròxima vegada que hi hagi una grip d'aquestes intestinals, a tancar-ho tot, a tancar tots els negocis... Bueno, és que és normal, hi ha grip i n'hi haurà. I això, ja et dic, això mateix, ara ja no sembla tan polèmic això que estic dient, però això mateix ho vaig dir fot un any, quan vaig passar-ho jo, això del coronavirus. I la gent, oh, el que estàs dient, que estan morint milions de persones. Va, això és una mostra més del control que tenen, que tenen els poders fàctics sobre la societat. O sigui, què vols? Matar... O sigui, la gent haurà de passar la grip i ho haurà de passar, digueu-li ja a la gent. El coronavirus l'hem de passar tots. I si no l'has passat, l'has de passar. Ja està. I un cop el passis, tindràs una autoimmunització que serà, et durarà entre 1 i 2 anys. I la vacuna et durarà un any. Per tant, si et vols vacunar tu mateix o tu mateixa, però no et servirà de res. Et servirà que cada 2 o 3 anys l'hauràs de passar. Com la grip tradicional, que igual si estàs bé de sistema immune i no estàs cagat de por, doncs és possible que, no sé, jo l'última vegada que he passat una grip tradicional d'aquelles fortes, diguéssim, no encostipats, sinó grip, allò de febre i de bronquitis forta i tot això, doncs no me'n recordo, però fa bastants anys. No recordo l'última vegada. I ara es torna a fer enrere el tema. El tema... La veritat és que la realitat sanitària, tots aquests, oi, els epidemiòlegs, tota aquesta moda que s'ha creat al voltant d'això. Doncs t'imagina't ara que hi hagués una passa d'aquestes de grip intestinal, tothom cagant-se viu, i els epidemiòlegs, sí, no, no, tothom s'ha de quedar a casa, tots els negocis tancats, però si això ha passat tota la vida. No estem parlant del sida, o no estem parlant de la tuberculosi, o de la hepatitis C, no ho sé, saps? O sigui, estem parlant d'una infecció respiratòria comú. Llavors, si estàs malalt o estàs en un risc molt gran, què vol dir un risc molt gran? Home, tens 140 anys i estàs amb respirador, allò ja bastant al límit, home, doncs no et recomanaria que et vacunessis perquè la vacuna et matarà. Qui s'hagi vacunat ja ho sap. Jo no m'he vacunat, però la meva dona s'ha vacunat i la primera no passa res, però la segona... Et quedes allà pajarito un dia, eh? O sigui, allò... Vull dir, tipus un quadro vagal. O sigui, entres en febre, tremolors, fins que, diguéssim, que el cos ho assimila o pot vèncer-ho. L'has de tapar la persona, l'has de tapar i el dia següent està com si s'hagués fotut una farra de 2 setmanes, o sigui, pallissa total. Llavors, jo amb una persona ja molt delicada d'una certa edat, jo no sóc metge, eh? Després no digueu, oh, que no és metge i recomana. Jo dic la meva opinió, és que jo no em fotaria aquesta merda si estigués delicat i patint per la meva vida. La veritat, doncs queda't a casa, no surtis i ja està. I ja està. Nois, què farem? Què farem? Perquè resulta que la Generalitat, com que hi ha hagut una mica de puix, de tal, ja han agafat 10 milionets, eh? N'hauran de pagar... No arribarà a 6, però ja han tret 10 milionets, quan ja s'han fet la seva compta i tal. Però una de les opinions que feia entre llengües, que és patriota, patriota, eh? Deia, per què no fem la independència i no s'han de pagar ni aquests ni caps altres, no? Perquè al final no són només aquests milions,
són també tots els embargos i totes les situacions de repressió més subterrània, que no són high-ends, diguéssim, que no són alts càrrecs, sinó que són doncs, treballadors o gent que està palmant amb l'IVA o autònoms que no se li està perdonant, se l'està asfixiant fins a la mort, etcètera, etcètera, que això no són 5 milions, són molts milions, perquè no són 40 persones. Estem parlant de centenars de milers de persones. No? Llavors, per què no ho fem ja? T'imagina't, en el moment en què el 2017, que no hi havia la majoria que hi ha ara, ara hi ha més majoria independentista que el 2017, però tranquil·lament 3 punts o 4 punts percentuals, que a nivell parlamentari és molt, és moltíssim. Insisteixo, si ara mateix es tornés a votar i la gent seria conscient de que no, jo crec que no es tornarien a llançar 100.000 vots amb el PDeCAT i primàries i front, per dir alguna cosa, encara seria un avantatge més gran. I quan el Puigdemont va fer la performance aquella de dir va, declaro la independència i al cap d'un moment me'n faig enrere, perquè aquells 7 segons d'independència surten a la Wikipedia, ja surten a la Wikipedia. Doncs jo dic una cosa, escolta, tu obres les càmeres, les poses a emetre en directe senyal mundial a través d'internet i a defensar-la, que vinguin a fer-te fora, que vingui l'exèrcit a fer-ho i que tot el món vegi el que està passant. Doncs jo crec que aquesta és bé a ser la solució, perquè al final ara diuen, hosti, el PSICAT diu, bueno, clar, nosaltres ja prohibiríem tot, i obligaríem un altre cop a fer anar la mascareta, però clar, com que això ho decideixen a Espanya, no podrem fer res. I així seguim, i així seguim. Bueno, Patriota, almenys aquesta casa tirarem pel dret, sempre que puguem. Visca Catalunya, Patriota.